En els propers dies, 7 nous agents de la policia local començaran a patrullar pels carrers de la Roca. 4 d'ells ho faran de forma provisional per donar suport especialment a la campanya de prevenció de robatoris a domicilis i la campanya de Nadal. Els altres 3 s'incorporaran a la plantilla de forma definitiva. Com que tenim una plantilla que és curta, l'hem hagut de reforçar per tal que aquests 3 agents puguin anar a l'escola amb uns agents que venen de forma temporal que ens ajudaran ara per cobrir aquesta època de robatoris i de Nadal que s'acosta, i després, a partir del gener, ens permetran cobrir aquestes baixes dels companys que estaran a l'escola de policia. Durant el proper any, els 3 agents en plaça definitiva completaran el curs de formació bàsica a l'Institut de Seguretat Pública per incorporar-se a jornada completa com a funcionaris de carrera. Mentrestant, seran substituïts pels 4 agents provisionals. L'objectiu de l'equip de govern és seguir incrementant el nombre d'agents. És una cosa que no podem fer-ho tot d'una tacada. Tenim unes limitacions de la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat que no ens permet incorporar 10 policies més de carrera. Per tant, aquí s'ha de fer un projecte, diguem-ne, més a llarg plaç. Aquest any ens ha permès incorporar 3 agents de policia de carrera. Amb aquestes incorporacions, la plantilla de la policia de la Roca passarà a tenir 14 agents dels 22 possibles. La idea de l'equip de govern és seguir fent créixer el cos i arribar a aquests 22 durant els propers 2 anys i mig que queden de legislatura.